Parlar de falles és parlar també del casal Bernat i Baldoví, que promou el Premi Pep de l'Horta, reconeixent des de fa uns anys el ninot entre tots els exposats de les exposicions del ninot de la Junta Comarcal de Falles de l'Horta Sud. És per això que demanem la presència a l'escenari del secretari del casal Bernat i Baldoví per procedir a la lectura i entrega del Premi Pep de l'Horta. Bona vesprada, falleres majors, presidents i presidentes, autoritats, fallers i amics. És un plaer estar avui així a la gala de la Junta Comarcal Fallera de l'Horta Sud. En primer lloc, excusar l'assistència d'Òscar Rueda, president del casal Bernat i Baldoví, qui ha estat en les anteriors edicions, però avui tenia compromisos ineludibles. Vull agrair l'excel·lent acollida que sempre ens brinda la Junta Comarcal Fallera de l'Horta Sud i en especial enguany a la Junta Local Fallera de Silla. I ja sense més, passem a l'entrega del premi, llegint l'acta. Acta de concessió del Premi Pep de l'Horta en la seva quarta edició, Falles de 2023. El casal Bernat i Baldoví promou el Premi Pep de l'Horta per a reconèixer el ninot entre tots els exposats de les exposicions del ninot de la Junta Comarquera Fallera de l'Horta Sud, en què se manifestarà una posada en valor del patrimoni valencià, cultural, econòmic, històric, social, o es reivindicarà front als atacs al mateix. Així, un jurat compost per membres d'esta associació ha visitat totes aquestes exposicions, de les que ha extret els possibles candidats. En una votació final, en la que quedaren exclosos de votar els membres relacionats directament en qualsevol falla concursant, se va decidir per vots individuals i secrets de cada component el ninot guanyador d'este premi. Fet el recompte dels vots assignables per cada jurat assignat ha obtès la màxima puntuació i Premi Pep de l'Horta, el ninot presentat per la comissió Falla el centenar de la Ploma de Catarroja, identificat en el número 19 de l'exposició del ninot de Catarroja, baix el lema per un grapat de dòlars, en 31 punts. Este ninot reivindica l'idioma valencià i deixa constància de tots aquells que per un grapat de bitllets van abraçar tota la normativa. El lema de la falla és Post d'Estreles i l'artista faller és Òscar García. Destaquem també les dues versions honorífiques, una per al ninot presentat per la falla Plaça Levanto de Benetússer al fort del nostre barri en Sant Donís, identificat en el número 3 de l'exposició del ninot de Benetússer. Este ninot reprodueix el fort del barri i addicionalment reivindica les nostres tradicions i els nostres dolços. Forma part de la falla infantil del lema 12 mesos, 12 dolços de falles Teti Xixanova. I l'altra per al ninot infantil presentat per la falla del Charco de Catarroja, les grupes de Sorolla, identificat en el número 1 de l'exposició del ninot de Catarroja. Este ninot és un homenatge a Sorolla, a la pintura valenciana i a les nostres tradicions, i és obra del taller de Míriam Gesan Demetrio, en 19 i 18 punts respectivament. El premi en forma d'estandard serà entregat al guanyador en la tradicional gala que organitza la Junta Comarcal Fallera de l'Horta Sud, en la ciutat de València, a 15 de març de 2023. El secretari i el president. Menció honorífica per a la falla El Charco de Catarroja.
Moltes gràcies per la vostra assistència i enhorabona. Menció honorífica per a la falla Plaça de Lepanto de Benetússer. Moltes gràcies i enhorabona. Premi Pep de l'Horta 2023 a la falla El Centenar de la Ploma de Catarroja. Moltes gràcies per la vostra assistència i enhorabona.